Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest nou vídeo d'equacions anem a resoldre equacions de segon grau. Les equacions de segon grau sabem que són d'aquest grau perquè la x més gran que tenen està elevada al quadrat, és a dir, la x està elevada a 2. Normalment tindran les equacions de segon grau aquesta forma, és a dir, ax al quadrat més bx més c igual a 0. Si no la tenen, hem d'aconseguir que la tinguin, és a dir, hem de passar tots els termes al mateix cantó i igualar-ho a 0. No es resolen com les de primer grau, les de segon grau es resolen a través de la fórmula. La a, què vol dir la a? La a és el número que tenim davant de la x al quadrat. La b és el número que tenim davant de la x. I la c és el número que tenim sol, és el terme independent, que és el terme que no té la x. A partir d'aquí, ho resolem amb una fórmula, que és aquesta d'aquí, que ens haurem d'aprendre de memòria, que seria menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4 per a per c i tot partit per 2a. A partir d'aquí, el que fem és veure quin valor té la a, el que dèiem abans. La a és el número que hi ha davant de la x quadrat. En aquest cas, si no hi ha cap número, vol dir que hi ha un 1. La b valdria menys 10. Cuidado que és important el signe, és a dir, si és negatiu, l'hem de mantenir. I la c, que seria el número que no té la x, valdria 21. A partir d'aquí, ens oblidem de la x al quadrat, simplement la a, la b i la c, i ho anem a substituir en aquesta fórmula. Menys b. Aquest menys b vol dir que hi ha un menys que és de la fórmula i en aquest cas la b també és negativa, menys 10. Per tant, això al final ens acabarà quedant menys i menys més 10. Si ho volem posar directament, ho podem posar. Posem el més menys i anem substituint. B al quadrat. És a dir, ara ens toca b al quadrat. Agafem la b, que seria menys 10, i l'elevem al quadrat. Menys 4. Aquest menys 4 és de la fórmula, s'ha de posar sempre, i el multipliquem per la a, que és 1, i per la c, que és 21. I tot això partit per 2a, que en aquest cas seria 2 per 1. Anem calculant, ens donaria menys i menys, ens donaria 10 positiu, més menys, posem l'arrel, menys 10 al quadrat seria menys 10 per menys 10, que ens donaria 100 positiu. Pensem que aquest b al quadrat, sempre aquest primer número ens donarà positiu. Aquest segon número, dependrà dels signes que tinguem, acabarà sent positiu o negatiu. Aquí, la manera més fàcil que podríem fer és multipliquem 4 per 1 per 21 directament, i aleshores, si només tenim un signe menys, ens acabarà quedant menys i restarem. Si algun d'aquests números, la a o la c, fos negativa, menys i menys acabaríem sumant. Aquí faríem 4 per 1, 4 per 21, 84, i ens quedaria menys 84. I tot partit per 2 per 1 seria 2. Continuem resolent. Deixem el 10 més menys, i aquí faríem l'arrel de 100 menys 84. 100 menys 84 seria 16, i a sota ens quedaria el 2. L'arrel de 16, 4. És a dir, un número que multiplicat per ell mateix doni 16, 4 per 4, 16. Per què posem el més menys? Perquè sempre, quan nosaltres diem quan és l'arrel de 16, per exemple, en aquest cas, diem 4, però en realitat l'arrel sempre té dues solucions, que seria en positiu i en negatiu, perquè el número que multiplicat per ell mateix dona 16, 4 per 4, també ens passa en negatiu, és a dir, menys 4 per menys 4 també dona 16 positiu. Aleshores, la fórmula aquesta ja té en compte, diguéssim, el més i el menys, i a partir d'aquí anem a trobar les dues solucions. Ens queda, per una banda, 10 més 4 entre 2 i, per l'altra banda, 10
menys 4 entre 2. Vigilem aquí que sempre hem de resoldre el numerador. 10 més 4 ens donaria 14, entre 2, 7, i aquí 10 menys 4 ens donaria 6, entre 2 ens donaria 3. Per tant, les dues solucions d'aquesta equació de segon grau serien 7 i 3. Ara veurem dos exemples més. Les solucions d'una equació de segon grau poden ser els dos resultats positius, els dos negatius, els dos repetits. Podria ser que ens trobéssim una equació on l'arrel ens donés negativa i aleshores no tindria solució. Anem a veure un parell d'exemples més. Aquí ens ha donat com a solució dos números positius. Anem a resoldre aquesta altra equació. Aquí tenim que la A té un valor de 1, que és el número que hi ha davant de la x quadrat. La B, que és el número que hi ha davant de la x, valdria menys 4, i la C valdria 4. A partir d'aquí tenim clara la fórmula, menys b més menys arrel de b al quadrat menys 4 per a per c, i tot partit per 2 per a. I el que dèiem abans, ens oblidem ja de les x al quadrat, i simplement anem a fer la fórmula. Posem el menys, i la b torna a ser negativa, més menys arrel menys 4 al quadrat, que seria b al quadrat, menys 4 per a per c. Anem calculant, a sota posem el 2 per a, 2 per 1 en aquest cas, i continuem resolent. Menys i menys ens quedarà més 4, el més menys de davant de l'arrel, i aquí tenim menys 4 al quadrat, ens donarà menys 4 per menys 4, 16 en positiu, i aquí, que això ho hem de fer tot seguit, 4 per 1 per 4, 4 per 1, 4, i per 4, 16, ens quedaria menys 16. I a sota, 2 per 1, 2. Aquí ja veiem que l'arrel ens donarà 0. 16 menys 16 ens donaria 0, i ens quedaria 4 positiu més menys 0, és a dir, l'arrel de 0 és 0, partit per 2. Això no vol dir que tingui una solució, sinó que tindrà una solució repetida, però és una solució doble que es diu. És a dir, nosaltres si fem 4 més 0 entre 2 i 4 menys 0 entre 2, el resultat ens dona el mateix, però l'hem de posar dues vegades. 4 més 0, 4, entre 2 ens dona 2, i 4 menys 0 també dona 4, entre 2 també dona 2. Per tant, aquí tindríem una solució doble repetida, que en aquest cas és 2 i 2. Anem a veure un últim exemple. Anem a posar també quan valdria la A, que valdria 1, la B, que és el número de davant de la x, valdria menys 1, i la C valdria 5. Si apliquem la fórmula, menys B seria menys 1, més menys arrel de B al quadrat, menys 4 per A per C. Anem substituint cada lletra pel seu valor, i tot partit per 2 per 1. Si anem calculant, menys i menys més 1, més menys l'arrel de menys 1 al quadrat ens donaria 1, i 4 per 1 per 5 ens donaria 20 amb negatiu, i 2 per 1, 2. Si calculem el que tenim dins de l'arrel, ens dona que 1 menys 20 ens donaria menys 19. En aquest cas, si ens trobem que l'arrel ens dona negativa, com que l'arrel és el que dèiem, que és un número que multiplicat per ell mateix ens dona el que tenim a dins, no hi ha cap número que multiplicat per ell mateix ens doni un número negatiu. Per tant, si ens trobem que l'arrel ens dona un nombre negatiu a dins, direm que no té una solució real. Més endavant sí que podríem veure que s'acaba d'alguna altra manera, però diríem
en aquest cas que no té una solució real.